Desde hace algunos años, el Institut Català d'Antropologia acoge a un grupo de trabajo con un enfoque diferente y muy novedoso. El Grupo de Antropología de la Vida Animal investiga, reflexiona y discute sobre las relaciones que establecemos en nuestra sociedad con los animales no humanos. Recientemente, con motivo del nuevo alanceamiento de un toro en Tordesillas, este grupo de científicas defensoras de los animales ha dejado muy clara su posición, emitiendo un comunicado en respuesta al llamado Manifiesto Universitario Pro Toro de la Vega. TV Animalista ha estado presente en una de sus reuniones. ¿Por qué ens va sortir això? Jo a vegades ho penso, i és que estàvem realment encantades amb els animals, però encantades perquè no és un encantament derivat de l'exotisme, sinó que és aquell encantament, no, de dir, els animals ens importen, som com nosaltres. I fa molts anys, quants anys fa? Potser 22, 23 anys que estem ja amb aquesta lluita. L'única cosa que ens passava era que a la universitat doncs, no trobàvem aquest espai i és per això que vam decidir, per la nostra compte, formar aquest grup. Sí. Sí, a l'estiu sí, sí. De l'any passat, justament. A l'estiu, sí. Bueno, el maig, por ahí, és quan vam decidir. Us recordeu que ens vam reunir i vam dir a veure com organitzem això després de tants anys, des de l'antropologia, per tal de veure que això realment comenci a funcionar. És a dir, que l'antropologia es faci càrrec de que hi ha els altres animals, i que aquests altres animals doncs, tenen aquest valor que no se'ls està donant. No, i a més crec que va ser un encert, no? El que, sobretot que es abordés des de l'antropologia. No? Primer perquè crec que a Espanya no és que hi hagi massa tradició, tampoc. I després per donar-li doncs, aquesta mirada que et donen aquestes ulleres que et posa l'antropologia, no? De que veus les coses d'una manera com, de vegades molt diferent, no? a la resta de la gent, no dic que sigui ni millor ni pitjor, simplement diferent, i aquest abordatge cap als nostres animalons i tots en general, doncs, potser fet des d'una postura també més, diguem, científica, que tampoc és que m'agradi massa el terme, crec que és molt interessant que abordem doncs, això, aquesta relació amb el que són els nostres companys en aquest planeta, que són la resta dels animals no humans. A nosaltres li vam voler dir antropologia de la vida animal, si recordeu, justament per posar en un mateix pla, o sigui, aquesta consideració a l'animal com una altra figura de l'alteritat, doncs per això el vam dir que el grup es diria Antropologia de la Vida Animal. I després us recordeu que també un altre punt que es va interessar molt era el tema de la vinculació dels drets dels animals amb els drets de les dones. És a dir, amb aquesta idea de que a partir d'uns es poden sortir els altres, la defensa dels drets d'unes donava a la defensa dels drets de les altres. I també va ser un tema que considerem amb el grup, eh? Sí. Recordo que vam debatre força d'aquesta qüestió, no? De com enfocar la intervenció, és a dir, com les dones també, a la seva història, la defensa dels drets de les dones estava tan vinculada a la defensa dels drets dels animals, no? O sigui, són aspectes que vam anar a poc desenvolupant, no? De fet, els dos grans temes o les dues grans línies que té el grup són, bueno, aquesta per una banda, doncs, l'estudi de les relacions que mantenim amb els animals domèstics i per l'altra aquesta, doncs, aquesta relació que tenen el maltractament dels animals amb la qüestió relativa al feminisme. I llavors el nostre grup, que actualment som ja unes quantes persones, antropòlogues, però també com tu mateixa, no? Historiadora, que també de base, és a dir, que no és només l'antropologia, tot i que és bàsicament l'antropologia, no? I doncs també tenim una documentalista, és a dir, persones que van interessant-se amb aquesta qüestió des de l'antropologia, i que la nostra pretensió és arribar a fer realment un tipus de treball que arribi a la institució, a l'acadèmia. Us recordeu quan? Sí, de fet era un dels nostres propòsits, no? Arribar a l'acadèmia i que aquest debat sobre la qüestió dels animals doncs, arribés a l'acadèmia, sí, perquè sí. Bueno, l'antropologia doncs, diguéssim, va una mica a la cua de... I a més jo crec que em falta, perquè darrerament jo ho vaig comentar, el fet de que ens havíem constituït com a grup, ho vaig comentar a altres antropòlegs i va sobtar el nom i la temàtica. O sigui, jo crec que és necessari, no?, que acadèmicament ens hi anem ficant i que es vagi mostrant el que es pot fer i sobretot després, no només el que es pot fer en producció perquè la gent conegui aquests temes,
sinó també de manera, jo crec, una mica activista, no? Perquè... De fet, som activistes intel·lectuals, d'alguna manera. Sí. Bueno, la prova és... Que també practiquem. Sí, la prova és aquest manifest que hem escrit darrerament, no? O sigui, la manera d'entrar en el tema de l'activisme des d'un grup d'antropologia que està per la defensa dels drets dels animals. I això ha estat molt contundent, no? Perquè entrar amb aquest comunicat, nosaltres l'hem anomenat comunicat, per anar en contra d'un manifest universitari, que això es va semblar fora de lloc, apropiar-se, fer-se l'apropiació de la idea d'universitat, universitari, manifiesto universitari, era molt potent, no? I per el que estàvem parlant, que suposo que totes, quan vam comentar el manifiesto, el contingut, van haver de pensar exactament a on estaven aspectes com era la tradició, aspectes com és el ritual, i tot el que això ha anat generant, i com es diu que l'antropologia és... I aquí podríem parlar de la idea de l'antropologia, d'aquest relativisme que se'ns acusa moltes vegades, no? Exacte. Què és l'antropologia? O sigui, què és l'antropologia? No, què és el relativisme en antropologia? No? Aquesta idea que diuen que les cultures totes són importants per si mateixes i que llavors el més important és la cultura en si mateixa i que no hi ha cap persona que pugui ser jutge, no, jutge no seria la paraula perquè l'antropologia no fa de jutge, sinó que no hi ha dret a immiscuir-se amb aquella cultura. Per no, tant... és com entendre que qualsevol postura és legítima, no, en el sentit exacte. Més ampli del terme, no únicament jurídic. I això és inacceptable, vull dir, hi ha pràctiques que són inacceptables exacte. I que nosaltres com a antropòleg, i bé, primer com a persona, no? Però... com a antropòlegs, és que són inadmissibles, o sigui, el patiment d'un animal com aquest del Toro de la Vega, no podem parlar ni de tradició, és que no hi ha res que ho sustenti. I si ens preguntem què és una tradició, jo crec que això, dient, si féssim una simplificació, podríem dir que una tradició què és? Un conjunt de patrons culturals que es van transmetent de generació en generació, sí, no? Sí, clar, i que van canviant en funció d'on aquests patrons culturals es donen. Per tant, una societat catalana, espanyola, europea, una societat dins de l'àmbit europeu, occidental, serà molt diferent a altres societats d'altres llocs, no? Seria una mica la idea de tradició. Però la tradició té una funció. Sempre preservar aquestes pràctiques doncs, que es van transmetent de generació en generació i justificar-la. La tradició s'inventa fàcilment, si volem, eh? Evidentment. I com us he comentat alguna vegada, un historiador marxista, Eric Hobsbawm, té un llibre precisament que es titula La invenció de la tradició. I és que és molt fàcil inventar tradicions per justificar coses, no? Yeah. I el fet de tenir-les no vol dir que es tinguin que mantenir, no? Perquè el rite doncs, sempre posa de manifest els sentiments col·lectius a través d'aquestes pràctiques que d'alguna manera justifiquen l'ordre social, no? Diguéssim. Clar, o sigui, fa de cohesió en el grup. De cohesió en el grup, El ritual el que fa és cohesionar el grup i establir unes obligacions. Però de fet la vida està totalment ritualitzada. Perquè si ens coneixem i ens trobem algú pel carrer, tot allò que fem, donar-li la mà, fer-li un petó, la somriure o la serietat, tot això forma part d'un ritual. No? O sigui que la vida és un ritual. Ara, on es posen els rituals i quina importància tenen o quina se li dona? No? Jo me'n recordo, segur que us recordo també, de Van Gennep, que va ser un d'aquells famosos, no?, que parlava dels rituals, i que feia una cosa que jo observava molt clarament, suposo que també quan ho vam comentar vosaltres, us recordeu d'aquells tres àmbits que feia el ritual, no? Que era la separació, el marge i l'agregació. És a dir, per fer un ritual les persones se separen del resta, de la resta de la societat, que en el cas del Toro de la Vega és obvi, no? Aquellos mozos, com diu el comunicat aquest universitari, que aquellos mozos que se lanzan solos o a caballo, que està molt clar aquí en aquest escrit, que feien, seria aquesta separació de la resta, no? El moment que es decideixen enfrentar-se solos contra el Toro Bravío, i on estan destacant hi ha uns valors. Però després es queda amb un marge, que és aquell moment que s'enfronten, que estan separats, ja s'han separat, i estan amb aquella lluita de cuerpo a cuerpo, que també diu... tot això, no sé, però quan ho llegim ens toca una mica, no? Perquè està posant una idea, clar. No? I després, quan ja ha passat el ritual, quan ja l'han lanceado,
el toro, quan ja l'han assassinat, llavors aquests mozos, ja han acabat el ritual, segreguen, es tornen a sumar a la societat, amb la qual cosa que fan? Sí, defensar valors com la virilitat, l'hombria, tots aquests valors masculins, la masculinitat, en definitiva. No? Llavors, això dels rituals són tan amplis que jo no sé si podíem afinar molt. Clar, aquest ritual ha estat bastant justificat per cert sector intel·lectual, en tant que l'antropòleg Pete Rivers el va estudiar. No? Llavors, això ha fet com si d'alguna manera l'antropologia pogués... o sigui, clar que pertany al corpus dels coneixements etnogràfics que té l'antropologia, no? Però això no vol dir que des de l'antropologia pugui ser justificat com s'ha pretès en diferents medis, no? Pel fet de que Pete Rivers l'estudiés, no? Això no vol dir que tots els antropòlegs i antropòlogues haguem de portar, doncs, aquest cartell, no?, de poder justificar els rituals, no?, a través de la tradició. Llavors podem trobar treballs que parlen justament d'això del simbolisme, de l'exotisme, de l'atracció exòtica, no?, envers els animals, però no de què, com ens relacionem amb l'animal. És a dir, en aquell principi ètic on es basa la igualtat entre els éssers humans, que seria entre home i dona, aquell principi d'igualtat, que seria el que ens faria anar justament a estendre aquest dret, però no com a principi d'igualtat, sinó com a consideració dels altres animals. No? Sí. És a dir, no vol dir que tots els grups hagin de tenir els mateixos drets, però sí la mateixa consideració com a éssers que tenen un sentiment i que senten. No? Com era el Jeremy Bentham, l'utilitarista, que parlava de que deia què importa si los animales pueden hablar o no, què importa si los animales piensan o no, però el que importa és que els animals senten, no? Deia això. Si poden sofrir. I o sea, que senten dolor, no? I que deia que el dolor és un estado, era un estat mental i que, doncs, com a dolor no es pot veure, no es pot explicar el sentiment, però sí que es pot veure per aquelles senyals externes, no? I a més és que el dolor és una cosa que... de la que no pots fugir com a ser humà. I inclús quan hem llegit el famós manifesto d'aquest senyor o el que vam llegir sobre aquell catedràtic de veterinària, era? Sí, sí, sí. Que deia que l'animal no sentia dolor. Exacte. Que el toro no sentia dolor. No sentia dolor. És que qualsevol... És que inclús els nens petits davant del dolor, que no estan tan, diguem, en un procés d'enculturació tan gran com el que tenim nosaltres, ja t'apartes la mirada del dolor. O sigui, jo crec que mantenir rituals en el que es infringeix dolor és que va en contra del que és la modernitat o el desenvolupament de la nostra societat. No té sentit, ja, deixant a part el paper de l'antropologia o de no, com a societat. Clar, i sobretot el que s'ensenya a través d'aquesta experiència del dolor, no? Sobretot el que trameten aquest tipus de rituals, no? Les ensenyances que d'alguna manera donen, que és la justificació de la violència, la dominació i el maltractament, no? Que, bueno, que moltes vegades, doncs, a l'antropologia ens han penjat, doncs, cartells que no ens corresponen, no? com el relativisme, no? Que entenc que pot ser una postura, però que jo crec que el nostre grup s'ha posicionat molt a davant del relativisme, no? I que el que nosaltres volem aclarar i el que hem intentat aclarar en aquest manifest és que l'antropologia no és una disciplina acadèmica que defensa les tradicions, com a vegades sembla que s'entén, sí, no? Sí. Sobretot en els mitjans de comunicació, sinó que l'antropologia és en tot cas una disciplina que estudia aquestes tradicions, però que no les justifica. Clar, nosaltres com a antropòlogues prenem en compte la consideració de l'altre, no? Sobretot, pues, en les posicions rituals, si es practica, pues, la crueltat, si es fa patir l'altre. Prenem també en consideració la biografia tant de les persones com dels animals. Estareu d'acord en què ens plantegem què és el que li passa a un animal durant la seva vida, coses clar, que clar.
molts pocs, o sigui, el fet de dir biografia aplicada a un animal és una cosa una mica novedosa. Molt novedosa, molt, no? A mi m'agrada dir-ho. Jo crec que en aquest debat sempre del relativisme, el que hi ha, crec jo, o intueixo per part de l'antropologia com a ciència, és com una espècie de complex d'inferioritat. De l'antropologia. De l'antropologia envers altres ciències, potser pel moment en el que es va crear i el que va passar. Però la posició del científic, sigui el que sigui, jo sé que és molt més fàcil escudar-se a darrere d'un relativisme i no implicar-te, i sobretot fer-ho des d'aquesta suposada objectivitat de la ciència. Però la ciència, es posi com es posi qualsevol, mai pot ser objectiva. No pot ser objectiva. I no ho serà mai. No ho serà mai. I, entre altres coses, jo sempre dic, jo no sóc un objecte, jo sóc un subjecte. I com a tal, tinc una subjectivitat i amb això em formo com a científic i com a persona, no? Aleshores, jo crec que la nostra posició és aquesta ben clara, no? I sobretot que jo crec que no tenim cap tipus de complex en dir, bueno, doncs la nostra postura és aquesta, no? I no per això som menys científiques. Exacte, no? I amb respecte... Sí, no? I el nostre grup és aquesta la idea. Sí. És a dir, es posicionem en contra d'aquesta desconsideració envers l'altre. Sí, en contra amb el tracte i la violència. L'altre animal. Sí. Això estem totalment en contra. I d'aquí que sorgís el grup, i el nostre interès està en lluitar, ser activistes, però activistes des de l'acadèmia, que és on no hi ha aquest activisme. Bé, ara no ho dic correctament, sí que existeix aquest activisme, però potser cal que surti una mica més, que no es veu tant, no? I cal que comenci a emergir i que es vegi més aquesta cosa. Sí, que contraposi aquestes veus com aquests, bàsicament, senyors del manifiesto. Que no s'arrogui la potestat de dir manifiesto universitari, perquè això és ofensiu. Llavors, clar, el nostre grup precisament el que va fer és respondre a aquest manifiesto, perquè era realment això que acabo de dir, no? O sigui, com pot ser que algú s'arrogui el dret a dir això? I el nostre grup no està en aquesta... Bueno, el nostre grup i molta més gent, afortunadament, no?